Em dic Arnau Martínez, acabo de jugar contra l'Álvaro i ha sigut un partit molt dur, tercer set, ha sigut intens. Jo estic molt content i suposo que ell també. Ha sigut irregular, però al final m'he aconseguit treure. M'he sentit els primers partits una mica estrany, perquè és pista dura i fa molt temps que no jugo i perquè venint del confinament, ha sigut una mica estrany. Ha sigut un torneig molt interessant, ja que s'ha fet al Club Tenis Vic i jo soc d'aquí i m'ha agradat molt. També he jugat dobles i m'agrada bastant jugar en dobles perquè és en dues persones i ha sigut una setmana molt interessant. Hola, em dic Neus Torner. Ha sigut un partit molt dur. Felicito a l'Alexia pel seu partit i ha sigut una gran setmana. Hem jugat molt bé les dues i ha sigut un partit molt emocionant, però al final me l'he acabat traient. Després del confinament va costar molt tornar a jugar, però ara ja tornem a tenir el ritme tots, crec. Hola, em dic Alexia i he sigut la finalista d'aquest torneig i volia dir que aquest partit ha estat molt igualat i alguns punts han caigut per la meva rival i altres per mi. I espero que el pròxim cop pugui guanyar jo a la meva rival. Volia felicitar la meva rival per haver guanyat aquest torneig i donar gràcies al torneig per aquesta setmana, que m'ho he passat molt bé